La manifestació d'ahir de Barcelona també ha ressonat als Estats Units. Aquest matí mateix, la CNN, Catalunya era una de les notícies que recorria la pantalla. Ahir al vespre mateix, la Ràdio Nacional Pública ja emetia un reportatge des de Barcelona. Però com expliquen la notícia els mitjans nord-americans? És molt interessant notar que fan una relació causa-efecte entre la crisi a Espanya i la demanda d'independència a Catalunya. Per exemple, el The New York Times, que parla d'1,5 milió de persones, diu: en resposta a la crisi financera d'Espanya, el govern espanyol està forçant regions com Catalunya a aprovar dràstiques retallades. Catalunya, que representa el 19% del producte interior brut espanyol, de la mida de Portugal, fa temps que demana una contribució menor al sistema que redistribueix alguns ingressos dels impostos a les regions més pobres d'Espanya. The Wall Street Journal titula: més d'1 milió de persones inunden Barcelona demanant la independència de Catalunya de la resta d'una Espanya en crisi. I el The Washington Post reclamen que estan pagant al govern federal més de la part que seria justa. Per tant, als mitjans nord-americans la idea és: la crisi a Espanya alimenta la independència de Catalunya. Però no parem només als Estats Units, perquè la manifestació d'ahir a Barcelona ha donat la volta al món. Espanya és el dia de Catalunya i milers de manifestants a Barcelona han cridat per la independència. Els catalans es queixen que no veuen els beneficis dels impostos que envien a Madrid i volen tenir el control de la seva economia. Amb diferents graus d'extensió, mitjans de comunicació d'arreu del món parlen de la manifestació de Barcelona. No és la notícia de portada, però tots destaquen les xifres de participació, que van des dels centenars de milers fins al 1,5 milió. I els corresponsals s'esforcen per explicar el fenomen. El reportatge més complet és el de la revista Time. Una marxa que en el passat no havia plegat 50.000 persones ara ha estat d'1,5 milió. Una transformació que fa un temps hauria estat inimaginable. Fins i tot el president Mas, el partit del qual no ha estat mai pro-independència, ha suggerit que pot canviar d'opinió. Un 51% dels catalans serien favorables a la independència si hi hagués un referèndum. Eren el 36% al març de l'any passat. La majoria de mitjans vinculen l'augment del sentiment independentista amb la crisi econòmica. El Liberación i el Financial Times pronostiquen un futur incert en el marc d'una Espanya molt debilitada per la crisi. Si no s'acorda un pacte fiscal, les relacions entre Madrid i Barcelona podrien empitjorar, sobretot si la recessió i les dificultats econòmiques s'agreugen. Gairebé ningú creu que el partit de Rajoy sigui ni ideològicament ni fiscalment capaç de concedir la demanda de Catalunya. Ja es pronostiquen unes eleccions catalanes anticipades, probablement a la primavera, que de facto esdevindran un referèndum sobre la independència. Per acabar, la BBC o el The Guardian també analitzen els riscos interns dins de Catalunya. No tots els catalans són independentistes. Un 40% són immigrants espanyols amb forts llaços familiars i emocionals amb Espanya. No és clar si les multinacionals que hi ha a Catalunya voldrien quedar-se en un país petit. Si hi hagués un referèndum en aquesta regió, no està clar quin resultat hi hauria. Però la gran assistència a la manifestació demostra la força del sentiment aquí. La crisi ha colpejat el govern català, que ja ha dit que necessita 5.000 milions d'euros al govern central, econòmicament ofegat. Però molts aquí a Catalunya volen una cosa que els diners no poden comprar. Tom Burridge, BBC News in Barcelona.